cop de cap, però no amb la... Novament, no, ja no pegáis, ja no fes cop de cap. Amortiguaves. Atenció que marca l'Hospi, ha marcat Igón. Quina badada defensiva del Lleida Esportiu. Noel. Podem crear perill indiano, pica aquesta pilota. Noel, esfèrica de Mayo i el gol. Amar Nierga, cau al terra Nierga, encara Casares, xuta Casares, golàs. Gol. Javi Casares que toca la guitarra per celebrar el gol, pilota morta des de fora de l'àrea, cacau impressionant de Casares amb la dreta, quin efecte ha agafat aquesta pilota per colar-se per l'escaire de la porteria de Dani Mayo, que ha fet l'estàtua, més un jugador de l'Hospitalet que és el Dors. Cap a la dreta, molt bé Fabiana, cap a Igón, línia de fons fa la centrada i el gol. El gol de l'Hospitalet al punt de penal. Andriu, que estava fora de l'àrea, Andriu que la toca, se la queda Casares, aquesta pilota dividida és de Doncel, xuta Doncel, gol de Carlos Doncel. Quin gol de Carlos, que bé ho ha fet, que bé l'ha caçat dins de l'àrea amb una mica de sort, la jugada enrevessada,